Hola, què tal? Bona vesprada. La setmana ha començat amb un horatge molt tranquil, molt estable, assolellat, temperatures baixes per la nit, molt suaus al centre del dia, però com diu un amic meu, això no és com comença, sinó millor dir com acaba. I sembla que tenim canvis a partir de mitjan setmana i sobretot de cara a últims de setmana. La situació meteorològica de moment ve marcada per la presència de les altes pressions, unes a l'Atlàntic, altes pressions també situades a la zona del centre d'Europa, abraçant tota la península ibèrica, i hem d'esperar a aquestes borrasques que vagin baixant de latitud. Sembla que també a les capes altes de l'atmosfera, a partir de dimecres i dijous, tindrem un embolsament d'aire fred a la zona de l'estret de Gibraltar, i per tant, arribaran els canvis de cara a final de setmana i sobretot de cara a partir del cap de setmana. De moment, esta nit, ambient fresc, de nou gelades a les zones de l'interior, temperatures que podran baixar 1-2 graus per davall de zero en les zones més interiors de Castelló, interior i nord de València, algunes boires, atenció si han de viatjar per carretera a les zones més fondes de l'interior i centre de València, interior i centre d'Alacant, vents fluixos de xaloc, encara una miqueta de mestral cap a les zones de més al nord. Demà dimarts, de moment, pocs canvis. Comencem el dia amb boirines, alguns núvols baixos al litoral, vents de mestral no massa forts al nord interior de la comunitat. De vesprada encara bufarà aquest vent de cerç, aquest vent de mestral a les zones de més al nord, però anirà imposant-se el xaloc a les zones de litoral. Tampoc patiran massa canvi les temperatures. Unes màximes demà que de nou vindran a situar-se al voltant de 16, 17, 18 graus les més altes. A partir de dimecres sí que podem parlar ja d'alguns canvis, especialment a la meitat sud de la comunitat valenciana. Eixe embolsament d'aire fred que vindrà a situar-se a la zona de l'estret de Gibraltar donarà més núvols, més inestabilitat i fins i tot podem parlar a partir de la vesprada o a poqueta nit d'algunes precipitacions en principi de caràcter dèbil en les zones del sud de València i sobretot al nord, al sud i centre d'Alacant, amb temperatures dimecres més baixes. Dijous començarem el dia fins a migdia, primera de la vesprada, amb el cel més ennuvolat també en la meitat sud de la comunitat, més sol i més estabilitat cap a les comarques de més al nord, i divendres, ja de cara al cap de setmana, sí que esperem un empitjorament, una inestabilització de l'horatge més general. Tenim un dia amb alternança de núvols i clars a tota la comunitat. El vent anirà afiançant-se de llevant, de xaloc, de gregal en algunes zones, i sembla que en principi tindrem ruixats de caràcter dèbil, però a poqueta nit i sobretot la matinada de divendres a dissabte el cel quedarà ennuvolat i les precipitacions podrien ser ja de més entitat en les zones del litoral. En definitiva, que hem començat la setmana amb sol, però tot pareix indicar que l'acabarem amb núvols i pluja. Anirem comentant-ho.